La Mireia li va cantar diverses vegades fins que se la va prendre bé. Llavors, el va acompanyar fins al lloc on el camí acabava a la boca d'una cova. I renoi, sí que feia una mica de canguelo, aquella cova tan fosca i solitària. Li va ensenyar un racó on hi havia unes torxes i llumins per encendre-les. Au, valent, agafa ben fort la torxa i canta amb ganes. Veuràs com la por se'n va. Primer, el Sinyol es va quedar congelat mirant l'entrada de la cova, tan fosca i misteriosa. Però la Mireia va començar a cantar i a fer-li gestos perquè l'imités. I amb veu baixa al principi. I cada cop una mica més fort, el Sinyol va posar-se a cantar. Potser sí que funcionava allò. A mesura que anava cantant, anava agafant més confiança, fins que fent-li adéu amb la mà a la Mireia, va començar a caminar cap a dins de la cova. Mentre s'hi endinsava, va sentir la veu de la seva nova amiga a la seva esquena. Adéu, valent! Adéu, valent! Ja veuràs com la cova és curta! No diguis mai més que les noies són porugues! La cova va fer un gir i el Sinyol ja no podia veure la sortida, però ell seguia endavant sense deixar de cantar. I això, que la llum de la torxa dibuixava unes ombres ben tenebroses a les parets de la cova. Però si es concentrava només en cantar, no li quedava lloc al cap per la por. Al cap d'un moment, va veure un petit punt de llum que, a mida que avançava, es va anar fent més gran i més gran fins que es va convertir en la sortida de la cova. Va apagar la torxa, la va deixar a la boca de la cova i va seguir el camí. El sol brillava, el paisatge era preciós i el millor de tot és que el següent poble ja es veia no gaire lluny. Quan va entrar al poble, va veure un gran cartell que li va donar esperances. Benvinguts a Melodia! No hi havia ningú al carrer, però se sentien de lluny unes veus de nen que cantaven. El Sinyol les va anar seguint fins que va arribar a l'escola del poble. Quan va treure el nas per la finestra, la mestra la va obrir i li va preguntar què feia allà. El Sinyol només va saber-li dir que estava buscant una cançó. Ella li va dir que en aquella escola feien servir les cançons per tot i que en sabien moltes. El va convidar a passar. Tot just acabava la classe i començava l'esbarjo. Van sortir al pati i els nens el van convidar a jugar amb ell. Però en lloc de treure una pilota o de jugar a fet i amagar, va veure com tots s'agafaven de la mà per fer una gran rotllana i li van explicar que per jugar també feien servir les cançons. Que aquell joc era molt divertit i molt senzill. Tan sols havien de girar cap a un costat i cap a l'altre, aturar-se i al final de la tonada seguir les instruccions que donaria un d'ells. Com que era tan senzill, no calien gaires més explicacions. Així que van començar a cantar, tot girant, agafats de les mans i seguint el compàs. A la rotllana, la gent hi juga i s'agermana. A la rotllana, tothom hi entra de bona gana. I perquè es noti que estem de festa, farem rocades com ara aquesta. Aviam, tothom a l'esquerra donarà el colze i a la dreta l'espatlla. Tothom amb el colze a l'espatlla del company. Preparats? Som-hi! A la rotllana, la gent hi juga i s'agermana. A la rotllana, tothom hi entra de bona gana. I perquè es noti que estem de festa, farem rocades com ara aquesta. Aviam, cap a l'esquerra donarem el cap i cap a la dreta donarem el cul. Tothom amb el cap al cul del company. Preparats? Som-hi! A la rotllana, la gent hi juga i s'agermana. A la rotllana, tothom hi entra de bona gana. I perquè es noti que estem de festa, farem rocades com ara aquesta. Tothom preparat perquè aquesta és molt difícil. Cap a l'esquerra donarem la mà i cap a la dreta donarem el peu. Tothom amb la mà al peu del company. Preparats? Som-hi! A la rotllana,
la gent hi juga i s'agermana a la Rotllana, a la Rotllana!